muchos en esta edad suelen experimentar negación, tienen un poco de rechazo al tratamiento, a veces se ven diferentes porque ellos tienen que estar constantemente contando la comida, constantemente mirándose el azúcar y se ven diferentes a otros niños y sí que creo que supone un cierto problema o añadido ya a la época de adolescencia a los niños diabèticos. És un impacte que crea la persona, és a dir, canvia el teu estil de vida perquè afecta tant a nivell psicològic, és una malaltia que són 365 dies a l'any, 24 hores. Tenim gincanes on juntam i mesclam proves més típiques de campament amb proves que tenen a veure amb la diabetis, s'han de contestar preguntes, fent algun tipus de joc, o han de marcar a un dibuix d'una persona, han de marcar per on se poden mesurar, on se poden punxar, i han de representar situacions quotidianes que els hi poden passar que tenen a veure amb la diabetis. Per exemple, anar a sopar amb els papàs a un restaurant, o una baixada, una hipoglucèmia que li passi a un dels participants i veure com els altres reaccionen. Están entre iguales, están con más gente que tiene este problema o que ya ha tenido un problema similar y les puede ayudar a ver cómo se enfrentan a él.